Hola xics i xiques, com esteu? Espero que bé. Benvinguts a esta edició de valencià i avui anem a veure què són les paraules compostes. Comencem. Les paraules compostes estan formades per la unió de dues paraules simples. Per exemple, espantaocells està format per la unió d'espantar més ocells i s'escriu tot junt, com veieu. Com he dit, per regla general, les paraules compostes s'escriuen juntes. Però, atenció, hi ha excepcions. Hi ha dues excepcions en les quals les paraules compostes porten guionet. La primera excepció. Les paraules compostes s'escriuen amb guionet quan contenen un punt cardinal, el nord, el sud, l'est i l'oest. Així són els 4 punts cardinals. Per exemple, nord-americà s'escriu amb guionet perquè porta nord i sud-est s'escriu amb guionet perquè porta sud i est. I ara anem a veure la segona excepció. Les paraules compostes s'escriuen amb guionet quan la primera paraula acaba en vocal i la segona comença per R, S o X. Per exemple, girasol o guardarroba. Molt bé, espero que us hagi quedat clar i ens veiem a la pròxima edició. Adeu!